En primer lloc, bona tarda, gràcies en primer lloc a la Imma per la seva invitació per ser aquí, en segon lloc excusar-me davant dels ponents i davant de tothom per no haver pogut estar al matí aquí, però tenia allò obligacions per alguna altra banda, m'incorporo una mica tard en el debat, realment potser m'oblidaré d'enllaçar amb algunes de les coses que s'hagin dit, però el que jo voldria portar, partint una mica del suggeriment de la Imma, és una reflexió sobre altres formes de presència de patrimoni artístic sortit del país a l'exterior, que no són ni les derivades directament del mercat o de la trajectòria més o menys exitosa dels artistes, ni tampoc les derivades de ventes més o menys vergonyants, sinó, en aquest cas, directament i obertament com a conseqüència de robatoris. És a dir, peces que tenen una circulació exterior, que és sabut i conegut que són conseqüència de robatoris i que circulen per aquests mons de Déu tan capantes. Jo ho faré simplement a partir de 3 exemples, extralimitant-me una mica amb els marges cronològics, però penso que potser més enllà dels exemples el que ens interessa és una mica les diverses reflexions que podem aportar a partir d'això. El primer cas és un robatori que es produeix al Museu Episcopal de Vic l'any 1903. L'any 1903, el Museu Episcopal de Vic pateix un robatori del qual, diguem-ne, les 3 peces més importants que desapareixen són peces menors, és a dir, evidentment, sembla clar que és, evidentment, un robatori perfectament planificat i perfectament estudiat, perquè el que s'emporten són peces menors, són peces de grans valor i fins i tot són peces que en el mateix catàleg del museu són peces, a més, orientals, bizantines, o en tot cas, diguem-ne que no formen part del context artístic català i que, per tant, diguem-ne, són peces, en aquest sentit, de més fàcil circulació també en un context internacional. I que, això, en els catàlegs del museu ja venen assenyalades com a, per exemple, aquesta que és una d'elles, reprodueixo la pàgina del Pèl i Ploma, on en el seu moment apareixia la imatge, això és una icona bizantina feta en mosaic però amb unes teseles molt menors, i ja es deia, a valóralo no poco, su relativo estado de conservación que supera en mucho a los 2 que atesoran el Museo del Vaticano y San Marcos de Venecia, sin que les ceda en mérito. Una peça és aquesta, la següent és aquesta altra, que és un marfil bizantí, pieza de subidísimo valor, apreciacions que són curioses, diguem-ne, en un catàleg, que normalment no entren en aquestes coses, però evidentment són fets subratllats en el catàleg i que, evidentment, no és casual que siguin precisament aquestes peces les que en el seu moment desapareixen. Aquestes 2 peces, el rastre s'ha perdut, és probable que, evidentment, estiguin per aquests mons de Déu, amb alguna col·lecció, amb algun museu, reflexió, evidentment, al voltant d'això, la importància que han de tenir els catàlegs, els repertoris de peces robades i peces denunciades, això, els arts lost i els lost arts i tot aquest tipus de coses, i el TIEFART i tot aquest tipus de registres i d'inventaris que es dediquen sobretot al tema del patrimoni de la Segona Guerra Mundial, però, evidentment, jo diria que aquesta és una primera reflexió. De totes aquestes 3 peces, la tercera desapareguda és aquest marfil, en aquest cas no una peça, diguem-ne, italo-bizantina, sinó un marfil gòtic, marfil de la Passió, el mateix, hermoso trabajo, 70 figures, en nada inferior al que la Casa Real expuso, se suposa l'exposició del 88. En aquest cas, aquest marfil sí que està localitzat. És a dir, aquest marfil que va sortir robat
de Vic. L'any 1903, no hi havia encara la legislació que dèiem, apareix, està actualment en el museu, el Walters Museum de Baltimore. Reprodueixo la fitxa del Museu de Baltimore. La fitxa, literalment, que es troba al catàleg, diguem, en línia d'internet, és això que veieu aquí, i interessa, sobretot, fins i tot la procedència, doncs s'esmenta, diu, tresor de la catedral de Vic, on es documenta per un inventari de l'any 1430, diu, estava al Museu de Vic fins al 1903, després s'obliden aquesta història, aquesta peça va passar per la col·lecció Martin Leroy a París, la gran col·lecció, diguem-ne, de marfils medievals, i aleshores, en aquest cas, hi ha un oblit, una llacuna en l'historial, i finalment d'això, Mr. Walters compra la peça, data d'adquisició desconeguda, el catàleg de la col·lecció Martin Leroy, jo diria que va fer el Raymond Koechlin, diguem, el gran especialista de marfils, diria que és de l'any 27 o de l'any 29, per tant l'adquisició de Mr. Walters ha de ser probablement poc abans d'aquest any 31, i l'any 31 apareix la peça de la compra de Mr. Walters i va a parar en el seu museu, on figura actualment sense cap mena de remordiment, com és perfectament visible. És a dir, malgrat que els museus americans, com sabem, tots tenen els seus programes de provenance, o han tractat de desenvolupar els seus provenance research, la seva recerca sobre la seva procedència, bàsicament estimulades a partir, sobretot, de les reclamacions desencadenades del patrimoni espoliat als nazis, i alguns casos de reclamacions de patrimoni arribades probablement des d'Itàlia, diguem-ne, es fa la recerca sobre les procedències, però s'explica i s'exposa sense, diguem-ne, vergonya, o diguem, no hi ha cap mena en aquest sentit d'ocultació. No es pot parlar que hi hagi ocultació de res, simplement s'exposa el fet, s'oblida que està robat, diguem-ne, que és un robatori denunciat i públicament denunciat al mateix any 3, diguem-ne, com queda constància en les mateixes publicacions de l'any 3, però la història de la peça queda aquí. Aquest seria un cas. Un segon cas, ens anem a moments més recents, és el cas que afecta un personatge que realment mereixeria vergonya, execració pública, que és aquest Eric el belga, i que va també tan campante per aquests mons de Déu. La primera pàgina del País, del dominical del País. Aquest personatge, diguem-ne, això, va ser protagonista d'una gran quantitat de robatoris d'obres d'art a tot Espanya i en part també a l'Aragó, València i Catalunya, i, diguem-ne, les malifetes del personatge, potser el cas més curiós, que penso que dona més peu a reflexionar sobre totes aquestes històries, és el de l'arqueta de Sant Martirià, que estava conservada a l'antic monestir de Sant Esteve de Banyoles. En aquest cas, aquí tenim la notícia del robatori, 15 de gener de 1980, robo en el monasterio de Sant Martirià, fueron sustraídas figurillas del siglo XV, valorada en 50 millones, subratllo això perquè després veurem les valoracions que es fan de la peça. En realitat diu 28 figurilles, el que anoto en vermell és que no són 28, sinó que són 24, són 28 peces, però només 24 figuretes, 2 figures majors i 2 relleus. La peça abans que hi passés el belga era aquesta, és una peça major de l'orfebreria catalana medieval. Fins i tot, de fet és curiós perquè l'autoria de la peça era desconeguda, el robatori d'aquesta peça després enllaça amb altres fets interessants també per la història del patrimoni i la història de l'art. En primer lloc, això, és a dir, l'autoria de la peça era desconeguda i l'autoria de la peça es coneix
quan el Pere Freixes investiga l'art gòtic a Girona amb la seva tesi l'any 83, és a dir, després del robatori, doncs, mentre la peça estava desapareguda, és quan el Pere Freixes identifica els Francesc Artau, pare i fill, com a autors de la peça. Per altra banda, també és una peça que el robatori de l'Arqueta de Banyoles va desencadenar una idea que després no es va acabar materialitzant, però que en el seu moment, diguem-ne, va tenir el seu auge, en l'any 80, que era, com a resposta al robatori, l'intent de creació d'un museu d'art contemporani dels Països Catalans de Banyoles, que no va acabar prosperant massa, però que va sorgir com a iniciativa, diguem-ne, d'això. I després encara, en els últims anys, també la història Banyoles, diguem, en aquest sentit és un poble que tenim al Fàrio, i la història de l'Arqueta es va entrellaçar amb la famosa història, també una història que a efectes de patrimoni és també molt interessant de considerar, que és la famosa història del negre de Banyoles, que d'alguna manera l'Arqueta podia servir de torn. Bé, la peça doncs és això, una arqueta relicari d'aquestes en forma de temple, característica d'orfebreria, amb les relíquies de Sant Martirià, patró de Banyoles, amb dos figures majors a banda i banda, i a la vegada 12 figures per cada cara, 24 figures, més dos relleus laterals. Evidentment, el belga en qüestió, quan roba la peça, no s'emporta la peça sencera sota el braç, sinó que ja ho fa, evidentment, amb intenció de col·locar-la en el mercat, i el que fa és, bàsicament, desmembrar la peça, arrencar les figures i deixar simplement la caixa. La història posterior, i aquí ve, diguem, el que jo diria que ha de ser motiu de reflexió, és la següent. L'any 83 es localitzen ja a París les dues figures principals, les dues figures majors dels costats. L'any 97, i amb això hi juga un paper molt important una professora d'aquesta casa, Francesc Espanyol, localitza amb un catàleg de Sotheby's dos figures que evidentment es venien com a franceses o francoflamenques del 15 i Will Clinic les identifica com a dos d'aquestes figuretes que formaven part de l'Arqueta de Sant Martirià. Es aconsegueix paralitzar la subhasta, a partir d'aquí s'estira del fil de la procedència d'aquestes peces. Aquestes peces han estat portades a subhasta per una senyora holandesa. Aquesta senyora holandesa té 17 peces que assegura que ha comprat amb un antiquari belga. Tot això queda intervingut. L'any 99, 2 anys després, diguem-ne, de la localització de tot això, un peritatge fet per encàrrec del govern espanyol, es valoren aquestes peces amb 43 milions de pessetes, la notícia, recordeu, del moment del robatori de 50 milions. L'any 2000, el govern espanyol diu que està disposat a pagar 62,6 milions de pessetes i aquí ens trobem ja amb dos fets a reflexionar. Primer, en aquest cas, el paper de l'historiador de l'art, diguem-ne, la intervenció positiva, podríem dir-ho, de l'historiador de l'art com a detector d'aquestes coses, de coses com aquestes, cosa que a vegades, diguem-ne, l'historiador de l'art involuntàriament pot haver jugat en el sentit contrari. Comentaves abans, per exemple, el cas de la Vall de Boí. De certa forma, la publicació en el seu moment de les troballes de la Vall de Boí és el que desencadena la codícia, si em permet, dels antiquaris en el seu moment, i l'arribada que potser en el cas del davallament d'Eric Lavall podria estar justificada, però que és menys justificable en el cas dels que anaven arrencant pintures, diguem-ne, estaven arrencant pintures romàniques, en aquest cas està clar que, diguem-ne, el paper dels antiquaris potser no era tan, el paper de l'arrencador de pintures no era tan, diguem-ne, allò
era directament el lucre més que la preservació, això està clar. Bé, en aquest cas, diguem-ne, hi ha un fet que sí que és interessant, que és això, el paper de l'historiador, en aquest cas, com a detector, com a persona que pot actuar, diguem-ne, per cridar l'atenció, com a persona que coneix el món i que pot actuar per cridar l'atenció, en aquest sentit, a favor del rescat. I el segon fet, evidentment, a reflexionar, és com, finalment, 2 anys després ja de detectar tota la història o de descobert el fil major de la història, està presa ja la decisió directament de comprar, és a dir, de pagar, és a dir, s'assumeix que la legislació és ineficient, les mesures, diguem-ne, de tipus jurídic o legal han de ser absolutament ineficients per poder restituir aquestes peces i s'ha pres ja la decisió directament i obertament simplement de comprar-les. És a dir, de comprar-les a la persona que les té, que evidentment s'ha de pressuposar que les té de bona fe, però que, en tot cas, diguem-ne que l'Estat està en aquest sentit desarmat. La història, a més, és una mica més complicada, perquè, esclar, el propietari de l'Arqueta de Sant Martirià era el bisbat de Girona, però finalment el bisbat de Girona no destina diners a aquestes coses i finalment és una operació que l'acaba promovent l'Estat, que al cap i a la fi és qui té competències també en matèria de relacions exteriors, però a més amb la intervenció sembla, pel que surt a les notícies del diari almenys, a través amb la participació d'una caixa d'estalvis que estaria disposada a finançar o a assumir el patrocini d'aquesta operació. Vull dir que es pot donar una paradoxa que l'Arqueta de Sant Martirià tindrà 2 propietaris. Tindrà el propietari de la caixa abans del robatori i probablement un segon propietari després del robatori. En tot cas, el fet de reflexió és que s'assumeixi molt ràpidament, diguem-ne, la ineficiència, podríem dir-ne, del marc jurídic de protecció del patrimoni a sortida exterior per ja passar automàticament, és a dir, la decisió és comprar. Si volem recuperar això, passem d'accions legals i, si volem recuperar, comprem. I aleshores, vist això, evidentment aquí entra un negoci, aquí tothom intenta fer negoci, i el procés es va allargant, de tal manera que es valoren 43, però l'oferta és de 66, la posseïdora cedeix les peces en una galeria alemana, en una galeria, és a dir, tot això, evidentment, enlenteix l'operació, la fa més complicada, segurament la finalitat no és treure més preu, s'anuncia en la premsa un acord amistós de compra-venta l'any 2002 i hi ha un període de silenci i les notícies recents, però en general, és a dir, si al voltant de l'any 99-2000 era un tema que apareixia freqüentment a la premsa, ara és un tema silenciós. Per exemple, a començament del 2009 ja estan a Girona 18 de les 19 peces que estaven en procés d'aquesta senyora holandesa, però tot això de moment es manté amb un relatiu silenci, és a dir, tampoc secret, surt a internet, diguem-ho, però en tot cas no se li dona una cobertura mediàtica important, suposo perquè s'està esperant la recuperació de tot el que falta per aleshores poder fer una presentació conjunta de tot el conjunt de la peça, i per altra banda, perquè evidentment aquí se suscita una reflexió, és a dir, si finalment aquesta operació l'està emparant l'Estat, com, diguem-ne, l'Estat que, en teoria, hauria d'estar defensant, diguem-ne, als mecanismes legals, finalment renuncia a les seves mateixes armes i opta directament per l'operació de compra. En tot cas, jo penso que aquí s'imposa una reflexió clara sobre la ineficiència de la normativa sobre, a nivell internacional, evidentment, sobre protecció del patrimoni. Ja que hem mencionat el personatge aquest, Eric el Belga, simplement un cas també protagonitzat per ell mateix, en aquest no hi incidiré, però és un cas semblant, és a dir, també és un robatori perpetrat pel belga en qüestió, en aquest cas a la catedral de Tarragona, en aquest cas també és la intervenció també d'un historiador de l'art que localitza aquesta peça, en aquest cas amb subhasta també a Sotheby's, i en aquest cas sí que la peça pot ser
recuperada i la peça retorna, en aquest cas finalment, al Museu de Tarragona. Simplement com a recordatori de l'agenda del personatge, ho dic perquè l'agenda era tapaïda, obvio, és a dir, l'agenda de quan va passar per aquí a prop, obvio algunes de les coses més importants, diguem-ne, com el robatori a Paredes de Nava, o totes les coses de Sevilla, d'Andalusia i de Huelva, etc. Vull dir, em centro en l'agenda quan va passar per aquí a prop. L'any 79 desapareix la Mare de Déu romànica a l'església de Siurana, el març del 79, es veu que aquest senyor prefereix treballar a l'hivern, que fa més fred i es fa fos més d'hora. El mes de desembre del 79 saqueja la catedral de Roda d'Isàvena, Roda de Ribagorça, allà s'emporta la col·lecció de teixits, però el cas més conegut és la famosa cadira de Sant Ramon, una cadira tisora, un exemplar únic de mobiliari, que també pot ser recuperat amb una petita part, és a dir, a més, el tritura, en aquest cas, el parteix, li trenca els caps, és a dir, perquè evidentment no pot vendre la peça sencera, per poder vendre la peça el que fa és talla els caps dels extrems de les tiges del moble, les col·loca amb un peu de metacrilat i les va fent circular, i la peça s'ha recuperat, etc. En aquest cas, el que fa mal, a més, és que en aquest senyor, que després va de lladre arrepentit, perquè aquest senyor val a dir que no ha estat mai condemnat. Ha estado en la cárcel, pero ha estado preventivamente. No, estuvo en Carabanchel unos años. Pero salió precisamente porque finalmente nunca se pudo demostrar que era él, porque efectivamente no era el que ejecutaba los robos, sino que en principio actuaba, es decir, él planificaba, pero luego tenía quien ejecutaba, Y después regaló al pueblo de Roda una colección de cuadros pintados por él. Este señor... Y el canónigo se lo aceptó. Le aceptó el perdón cristiano, digamos, le perdona cristianamente. Li accepta el perdó, i a Huelva, també a Huelva, va amb la mateixa història i els hi va oferir en una església que ell va polir, els hi va oferir una col·lecció seva de quadros, perquè ell estima molt l'art, i també estan que li accepten. Vull dir que això aún és més... Sí, és doncs... No, és Laura que també ha tingut sempre el lladre d'obres d'art i el falsificador, que sempre ha sigut un personatge amb una certa aura, vull dir, el Mirdori, el Van Meegeren, sempre han sigut personatges amb una certa aura, i aquest senyor una mica es treballa també aquesta aura, podríem dir-ho així, nunca me han condenado, ell ho diu, a les entrevistes que li fan, sempre diu, nunca me han condenado por roba de obras de arte. Ha estado en la cárcel preventivamente, acusado, pero no, es decir, ha salido... En Carabanchel que no podía ni salir al hospital. Sí, pero ha salido cuando resulta que, digamos, en los juicios no se le ha condenado. Él lo dice y se jacta de decirlo. A mí no me han condenado por robo de obras de arte, lo dice. Yo amo el arte y bla, bla, bla. Porque es un salvador también, si hubieran destruido, porque en España no cuidamos el patrimonio y ha salvado. Es la dialéctica perversa de todas estas cosas, ¿no? Salvar, proteger, ¿no? Hasta dónde està la frontera. Bueno, l'agenda, simplement, el cas del pas d'aquest personatge per Catalunya, a nivell de patrimoni, és important, o té efectes, hem parlat del cas de Roda d'Isàvena, coneixem el cas de Banyoles, el cas de Morella és menys conegut, hem vist el cas del Museu d'Història de Tarragona, fixeu-vos que tot això, a més, és 15 de gener, 23 de febrer, 9 de març, és a dir, 3 setmanes, pam, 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 l'agenda era apretada. El cas del Museu de Martorell, sabeu que Martorell és allò, gran centre de col·leccionisme ceràmic, el Museu Vicent Ros el buida pràcticament, i en el cas del Museu Balaguer, aconsegueix, el Museu Balaguer de Vilanova i la Geltrú, l'efecte, per exemple, és que el Prado acabi aixecant el dipòsit històric que tenia en el Museu Balaguer de Vilanova i la Geltrú, doncs tot aquest dipòsit històric s'aixeca precisament a conseqüència, evidentment, del robatori d'aquest senyor, que posa... Bueno, es permuta un dipòsit gran, es canvia per un dipòsit simbòlic. El tercer cas és el d'un casc etrusc o de tipologia etrusca, que apareix en un jaciment, apareix
al Delta del Llobregat. La peça és aquesta, és difícil tenir una fotografia, és a dir, aquesta és una fotografia, diguem-ne, que en teoria es diu que està feta, és un dibuix sobre una fotocòpia. El que, malgrat l'aparència fotografia, és una peça, jo no entenc d'això, però és una peça de característiques etrusques, se'n subratlla molt la importància, això, en paral·lels amb dues peces semblants al Museu de Berlín, una peça similar al Museu Nacional Etrusco de Roma. Aquesta peça apareix al Delta del Llobregat l'any 65, fent un moviment de terres, diguem-ne, apareix tota una sèrie de peces d'un derelicte, apareix, diguem-ne, ensorrat, un vaixell, diguem-ne, en el qual apareixen diverses peces de bronze, la més significativa de les quals era aquesta. Els treballadors de l'empresa que feia el moviment de terres decideixen callar, no diguem res, que encara ens pararan l'obra, i es reparteixen les peces entre ells. Un casco, una campana, una sèrie de peces, diguem-ne, se les reparteixen entre ells i se les amaguen a casa. En aquest cas, els arqueòlegs, diguem-ne, locals de Gavà, una mica tenen notícia, comencen a tenir notícia de l'existència d'aquestes peces i, diguem-ne, això transcendeix en els cercles d'iniciats, podríem dir-ho així, i finalment, entre el 86 i el 88, hi ha diverses publicacions que donen a conèixer l'existència, o sobretot l'important de les diverses peces, el més important, el més ornamentat, que és aquest que hem vist. En aquest cas, el que deia, és a dir, l'estudi científic de les peces té un efecte negatiu, que és el d'alertar, en aquest cas, la persona que tenia la peça, la persona que tenia, ei, que això val moltes peles, ei, que aquí estem en fals, perquè a més aquesta peça ens l'hem quedat sense dir res. I aleshores, immediatament després, resulta que l'any 89 aquesta peça, aquest casc, és venut pel fill de la persona que el va trobar, Roman Ferrer, per 26 milions de pessetes, 26 milions de pessetes, el senyor Albena Christie's. Christie's compra a Roman Ferrer el casco per 26 milions de pessetes, l'operació es fa per cobrir les espatlles a través d'un parent, tot això, perquè aquest tema ha anat a judici, tots aquests datos estan a la sentència. Diguem-ne, es fa l'operació a través d'una tercera persona, un parent anglès, perquè així la venda a Anglaterra ja no és una importació il·legal o es pot, en tot cas, dissimular que no sigui una importació il·legal. Es fa la venda, Christie's treu a subhasta, l'ha comprat, Christie's el treu a subhasta l'any 90, el preu de venda són, la venda pública, són 43 milions de pessetes, la peça surt, també hi ha dubtes de si surt, diguem-ne, lícitament o il·lícitament de la Gran Bretanya, va parar als Estats Units, i el primer comprador, de fet, no és el mateix, però finalment això va parar a la col·lecció de Leon Levy i Shelby White. En aquest moment, després de la subhasta, que és quan tot això, es comencen accions legals, intervé les autoritats del país, arran d'això, les altres persones que tenien peces, diguem-ne, fills dels tios que havien trobat les peces, les havien tingut a casa, les entreguen al Museu de Gavà, i, en conseqüència del procés judicial obert, és condemnat el senyor Roman Ferrer, que és la persona, diguem, el fill de la persona que el va trobar i que en tot cas el va vendre a Christie's. Christie's Ibèrica és absolt, s'entén que actua en aquest cas com a intermediari, i de moment el Museu de Gavà evidentment no desisteix de recuperar el casco, però de moment l'únic que té és una rèplica feta de resina que la senyora White Levy li va entregar l'any 2004. Qui és, el que dèiem... Una pregunta, però després no es va descobrir que no era etrusc? En tot cas sempre s'ha dit que... No, dic jo perquè no estava, Jo diria que es dona... En tot cas, qui
I aquí entrem el que dèiem, la dialèctica també perversa de protegir i salvar. Ningú dubta ningú dubtaria que el senyor Leon Levy i la senyora Shelby White són uns honorables defensors del patrimoni. Si mirem la web de la seva fundació, la Leon Levy Foundation, doncs aquí ens apareix el senyor Leon Levy, i si un mira els programes de la Leon Levy Foundation queda absolutament garratibat, és a dir, els programes que financia la Leon Levy Foundation són, evidentment, d'un altíssim nivell, i ningú dubtarà, evidentment, de posar en dubte que el senyor Leon Levy, la Fundació Leon Levy, és una fundació interessadíssima en la protecció del patrimoni. Un dels programes és la comprensió del món antic, té un institut per l'estudi del món antic a la Universitat de Nova York, té un programa de publicacions a la Universitat de Harvard, la seva col·lecció d'antiguitats gregues i romanes té un espai especial en el Metropolitan de Nova York i té projectes de conservació del patrimoni al Museu de Boston. Financia també projectes de recerca en l'àmbit de les arts humanitats, la ciència, la preservació de la natura i dels jardins, els drets humans i les llibertats civils i la cultura jueva. I, evidentment, ningú no dubtarà que el senyor Levy és una persona interessada en la protecció del patrimoni, però, evidentment, tot depèn del costat de qui es miri o tot depèn de com es vengui la història. I aquí potser arriba una mica la qüestió aquesta del relativisme de protegir, salvar, acaparar, etc. I podem arribar fins als verbs que vulguem en aquesta línia. Simplement per contrast, doncs això. Què diu el Codi, per contrastar les limitacions, què diu el Codi d'Ètica Professional de l'ICOM? Doncs això, abans d'adquirir cap objecte s'ha de dur a terme tots els esforços necessaris per confirmar que tot objecte o espècimen no s'ha obtingut de manera il·legal o exportat del seu país d'origen per mitjà, bla, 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 bla. Què diu l'Associació Americana de Museus, el Codi d'Ètica de l'Associació Americana de Museus? Diu això, que els museus han de complir escrupolosament totes les lleis aplicables als Estats Units i els tractats internacionals i les convencions internacionals a les quals els Estats Units és membre, i concretament afegeix pels objectes exportats des del seu país i descoberts després del 17 de novembre de 1970, que és la data de signatura del conveni que veurem immediatament, es recomana que els museus requereixin documentació que acrediti que l'objecte ha estat o serà legalment exportat del seu país d'origen, bla, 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 bla. Codis d'ètica, evidentment, no tenen cap més força que la seva força moral. En tot cas, són codis d'ètica que se suposa que haurien de ser assumibles. Sí que té força normativa pels estats, evidentment que l'han subscrit, i Espanya i els Estats Units ho han subscrit, la Convención sobre medidas que deben adoptarse para prohibir la impedir la importación, exportación y transferencia de propiedad ilícita de bienes culturales, el Conveni de París de 1970, auspiciat per la UNESCO, en el qual es diu que els estats s'obliguen, en aquest cas, no should, sinó s'obliguen a tomar las medidas necesarias conformes para impedir la adquisición de bienes culturales procedentes de otro estado parte por los museos, si esos bienes se hubieran exportado ilícitamente después de la entrada en vigor de la Convención. Això per un costat. I si mirem el punt B2, los estados parte en la presente convención se obligan a tomar medidas apropiadas para decomisar, restituir todo bien cultural a petición del estado parte, todo bien cultural robado o importado después de la entrada en vigor de la presente convención, bla, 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 excepte indemnització. Bé, en tot cas, jo diria que en aquest cas la reflexió és, evidentment, que potser ens convé reflexionar també sobre la ineficàcia, en aquest cas és clar, de la normativa internacional sobre aquests temes, perquè és evident que, a part de les normatives que els propis països, si les normatives dels propis països ja són molt febles i permeten les normatives o els mecanismes d'inspecció dels propis països ja són molt febles i, diguem-ne, és perfectament factible treure d'amagat peces robades que apareixen a Bèlgica o treure amb una trampeta diguem-ne, peces per ser subhastades a Londres,
doncs si la normativa ja dels propis països és molt feble i els mecanismes de control dels propis països sobre el propi patrimoni és molt feble, doncs evidentment els convenis internacionals, la validesa d'aquests convenis doncs, no passa de la bellesa de la literatura que contenen, no? Però més enllà de tot això, diguem-ne, poc a esperar, i en tot cas doncs, entenem que un altre dels temes de reflexió és evidentment la necessitat de reformular probablement, no? De la mateixa manera que s'estem reformulant, no? O que s'està qüestionant la necessitat de crear, no hi ha convenis internacionals, sinó lleis transnacionals que permetin incidir en delictes ja transnacionals en un món globalitzat, doncs probablement tenint en compte que el tràfic il·lícit d'obres d'art és el tercer, dintre del que és el món diguem-ne, de la delinqüència internacional, si el primer és el tràfic d'armes i el segon és el tràfic de drogues, el tercer és el tràfic il·lícit d'obres d'art. Per tant, diguem-ne, està clar que també és un camp en el qual s'imposa, diguem-ne, la necessitat d'establir alguna mena de legislació o regulació transnacional més forta de la que existeix en aquests moments, que és ineficient, és clarament, diguem-ne, ineficient. Bé, això era una mica el que pretenia exposar. Moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies, Josep, ens has obert els ulls en la qüestió dels fraus i dels robatoris, y ahora pasaremos una mica a si algún torno. No, es una pregunta. Este León Levy, ¿qué tiene que ver con el famoso León Levy, aquel negociante el que se lleva las pinturas de San Baudelio de Berlanga y tantas otras cosas? No sabría decirte si será hijo o descendiente. Claro, que él fue un personaje terrible en los años 20. Intentó también hacer lo mismo con las pinturas de la Veracruz de Maderuelo. Sí, pero vamos, lo de las pinturas de San Baudelio de Berlanga lo consiguió y al final... Están en depósito en el Prado. Están en depósito, fue una historia también realmente complicada, porque eso fue un trueque, es un depósito a cambio de un ábside románico de la provincia de Segovia, el ábside de Fuentidueña. Se fue allí en depósito a los clóister y vinieron los frescos, no todos, vinieron parte, porque los frescos de San Baudelio de Berlanga, que eran varios, eran los de tema profano y los de tema religioso. Los de tema profano están en el Museo Lili, en Indianápolis. Los otros eran de la colección de Gepp. La colección de Gepp lo compra, Rorimer compra los frescos una hora antes de hacer la transacción, no eran propiedad del Metropolitan. Como ellos querían llevarse el ábside de San Baudelio de Berlanga a toda costa, ofrecen una serie de cosas al gobierno español, ofrecen 40 platos de la colección de Hersch, ofrecen la reja de la Catedral de Valladolid, que también era otra historia, ofrecen un cuadro del Greco de Pompeyo Leoni esculpiendo a Carlos V, y ofrecen los frescos de San Baudelio de Berlanga, que no eran de ellos. Y los tienen que comprar, estaban en el mercado de antigüedades, y esto estamos en el año 54, y los frescos habían salido el año 29. Y estos salieron por este personaje, León Levy, que era un judío yo creo que era ceutí, pero que desarrolló su actividad aquí en la península. Pues bueno, no sé que no fuese el hijo, habría dos Leones Levy. Hombre, no son dos apellidos extraños. Sí, no son dos apellidos extraños en el mundo judío, pero... No sé si tanto. No, aquí ha habido dos Levís importantes, que eran Samuel Levy, el almojarife de Pedro el Cruel, y Samuel, y León. ¿Hay alguna otra intervención? León Levy era uno de los principales clientes de una persona que yo he mencionado antes, que era Robin Syme, que es el mayor marchante de arqueología del siglo XX, de la segunda mitad del siglo XX. Vamos, supera, pero estratosféricamente, a Eric el belga. Formaba pareja, bueno, eran pareja, de hecho, él y un griego eran ya mayores, y no, es que verás, estando en casa, en una villa que tenía León Levy en Italia, el griego se resbaló en una escalera, se dio con la cabeza en la nuca y se desnucó.
Y entonces, a raíz de eso, la familia, que eran de navieros y tenían dinero, le reclamaron la mitad del negocio como herederos. Y entonces el Robin Syme dijo que no eran pareja ni nada, que este era un empleado suyo. Y hubo un pleito tremendo. El pleito, en el pleito lo único, bueno, al final no sé en qué quedó, pero destapó todo el negocio de antigüedades a nivel internacional del siglo XX. Por eso hablé antes de que es una historia fascinante. Y a este hombre es al que León Levy le compraba de buena fe. ¿Hay información sobre esto? Sí, esto está en la prensa. No, a mi alguna de les anècdotes o dels detalls que has precisat em recordava que en tot aquest món ens belluguem sempre en un terreny com d'aiguamolls, no? Amb unes legislacions realment insuficients, en casos tan extremats. Per exemple, crec que és el Japó, podria equivocar, que existeix una llei que qualsevol objecte de procedència dubtosa, després de 2 anys, l'Estat no té dret a reclamar-lo a la persona, amb la qual cosa, si després de 2 anys han enganxat una peça comprada en el mercat negre, cosa habitualíssima, doncs aquesta peça ja passa directament al propietari. Després, totes aquestes figures de ciutadans tipus Samuel Levy al damunt de qualsevol sospita, sempre tenen aquest costat fosc i aquest costat que és una mica el que explicava ell, de la mateixa manera que aquí hauríem de qüestionar fins a quin punt els mitjans de comunicació també n'ajuden a crear tot un hàlit, tot un aura al voltant d'aquests personatges romàntics, allò que deies tu, dels els lladres de guant blanc, començant des de les pel·lícules del Hitchcock, i acabant, no recordo quina pel·lícula és, hi ha una famosa pel·lícula del Sean Connery de fa uns 5 anys enrere, crec que era aquesta, que fins i tot s'havia demanat assessorament a l'Eric el belga en la confecció del guió. Assessorament a la descripció dels robatoris i qüestions d'aquest tipus. Per tant, estic segur que si avui dia preguntéssim, Eric el belga el coneix tothom. Per altra banda, les peces robades no les coneix ningú. I per altra banda, també els mitjans de comunicació tenen un pes específic a l'hora de no denunciar segons quines coses o denunciar-ne segons quines altres. Per exemple, jo desconeixia que aquesta solució de que l'Estat ja passava de qualsevol plet legal i anava directament a la reivindicació dels 6 milions, eren euros o pessetes? Suposo que l'operació es farà amb euros, però les notícies parlen de pessetes encara. 6 milions d'euros, i per tant això no ha corregut als mitjans de comunicació, quan estem parlant suposo que amb tota una intervenció de diner públic, etc. I en canvi, per exemple, les portades, anant-nos en un altre camp, però que marca bé on són els centres d'interès de molts mitjans de comunicació totalment pamfletaris, no sé, la portada del periòdico d'avui exclama les quantitats de milions tan desorbitades que es paga per determinats intercanvis de futbolistes. És igual, és per dir el paper conductor dels mitjans de comunicació. Potser és un tema que el del patrimoni queda molt secundari, en canvi altres temes no, però els mitjans de comunicació juguen un paper bastant a l'hora de conscienciar la gent sobre aquestes coses. Els mitjans de comunicació transmeten moltes vegades la informació que els hi ve prefabricada per qui li interessa fabricar. Els mitjans de comunicació són aparadors moltes vegades de coses que es couen a darrere dels mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació moltes vegades són instruments utilitzats per qui pot utilitzar-los. O que les persones que escriuen sobre allò han de saber-ne una mica més, no ho sé. És un terreny d'aiguamolls tot plegat, però basat en aquesta dialèctica perversa, que sí que estava molt bé aquest terme.